Crec que és important perquè és l'entitat que primordialment defensa el català, defensa la nostra llengua, defensa el dret a decidir dels catalans. Jo crec que hi hauríem de ser tots i treballar doncs, en aquest sentit pel futur del país i sobretot per al dret a decidir i perquè tothom realment veiés que la nostra llengua és la llengua de comunicació, que és la llengua d'integració i que és la llengua que ens pot fer a tots pensar en un futur comú. Catalunya! Hem fet bona part de Catalunya, ens queda encara molts dies i bona part del territori també per fer, però a Barcelona volem veure que ens vegin pels barris, que ens vinguin a saludar, que ens puguem apropar amb ells, que els puguem explicar el nostre projecte, les nostres activitats, el nostre missatge i que allò que han vist una mica dins de l'espot i el nostre interès en captar socis, doncs que també el puguin sentir de la nostra pròpia veu. Quan som més, se'ns veu més, se'ns respecta més. A Òmnium només ens faltes tu. Fes-te'n soci.